Què vols transmetre amb el que fas? Quin és el teu objectiu? És una pregunta complicada. Intento fer pensar sobre algunes coses que com a persones que vivim a la societat actual ens toquen, com els ritmes frenètics en els que vivim, com diversos aspectes a nivell social que ens afecten, especialment des de la perspectiva de la dona, i intento promoure una mirada crítica. En quin moment de la teva vida vas decidir començar amb aquest projecte i per què? No vaig prendre una decisió clarament conscient, crec. Penso que va ser mentre que estava portant a terme la meva investigació doctoral, que anava vinculada amb la meva trajectòria esportiva com a competidora de culturisme i com a nivell artístic els cossos musculats podien servir per generar algun tipus de crítica. Et dediques plenament a aquest projecte? Dedicar-se plenament a nivell artístic a alguna cosa en aquest país és bastant complicat. Podríem dir que faig malabars amb altres coses, però forma part de la meva vida bastant present i molt latent. Creus que has fet conscienciar un públic en què? No sé segur si he fet conscienciar el públic, però penso que faig el que puc perquè les persones que estan o presencien alguna de les meves accions connectin d'alguna forma. Tenen les idees fàcilment o a vegades et costa i estàs un temps sense saber què fer? Creus que has fet conscienciar? Tot depèn molt. No hi ha una fórmula, no és sempre de la mateixa manera i sí, hi ha moments en què costa que apareguin les idees.